que el Partit Popular emetia informes contradictoris sobre que ho havia usat en qüestions que no permetia l'ordenança, és a dir, que era irregular sobre en què se ho havien gastat, i ara portem una novetat que és que també seria irregular en el qui se ho ha gastat. És a dir, que s'hauria ingressat en un compte que no seria un compte en principi. Això sembla ser que podria ser un compte, decidiria Gènova aquesta operació o el destí d'estos diners, no? Per tant, el que era una situació de finançament irregular en el contingut d'este finançament del Partit Popular de la província d'Alacant sembla ser que podria transformar-se presumptament en un finançament irregular del Partit Popular a nivell espanyol de Pablo Casado, en definitiva. Perquè la llei de bases locals és molt clara. Les entitats locals poden financiar qüestions vinculades als grups municipals. Als grups municipals. I l'ordenança de la Diputació també és molt clara. És a dir, que en aquest cas ja no estaríem només en una irregularitat pel que és en què se ho han gastat, sinó a on ho han ingressat. És a dir, un ajuntament, legalment la Diputació és un ajuntament, no pot finançar activitats o ingressar els diners en Gènova. I per tant, ara és més necessari que mai que entreguin les factures per valor de 446.000 euros, que seria la manera de saber exactament si estan complint l'ordenança i si estan complint la llei en aquest sentit. En definitiva, el que ens crida l'atenció és que el govern provincial, tots l'hem viscut, va canviar el logo, va dir el govern provincial, estiguera agafant diners de la Diputació i treure-los fora de la província. No sé quina defensa dels interessos provincials és esta, però des de luego defensa dels municipis en pràcticament ninguna, no?